Foios per a mi és el poble millor de la comunitat valenciana. És tot. A mi de si de Foios no me trauen ni em trauran per els peus per davant. Soc molt follera, molt. Foios jo no me n'aniria mai. És un poble que és agradable i tots els que venen se queden. Ningú se'n va. Bonico i estàs a gust. Molt satisfeta de ser follera, de viure en Foios. Soc follera al 100% y vull morir-me en Foios. No me voy porque yo vivía en Rafael, pero mi pueblo es este, porque trabajaba aquí y luego me casé aquí y aquí me conoce todo el mundo. Yo venía a Foios y añoraba. Aquello era muy grande, Puzol es un pueblo muy grande. Y Foios es más pequeñito, más acogedor, la gente me conoce. Y a los 28 años he vuelto a Foios. Jo allà on vaig dic Foios, perquè Foios és París xicotet. I no n'hi ha més. I allà on vaig, en Foios, i on vaig, me coneixen. Entré en la fàbrica quan tenia 14 anys, en l'any 1957. Després em vaig despedir per a casar-me en el 67. Estigui treballant 9 anys allí, en la llutera. Nosaltres diem tots la fàbrica. Jo entré als 14 anys a la fàbrica perquè era el que se duia en Foios. Si veien que aprofitaves un poc més, doncs te ficaven a estall i el que volíem era guanyar diners. I després, per els anys, pues, me feien el monitor. Treballant pues, hasta que me casé, als 22. Ja es començi a treballar en la llutera de Foios, als 14 anys. Entré directament als telers i treballava en el turno roig. I després ja es començarem a 2 telers, després en 3, fins que plegàrem a 4. Començi a treballar i me vaig despedir per casar-me. Jo me posia a treballar en la llutera quan tenia 18 anys. Jo volia tindre dot, com totes les mares volen a les filles. I ma mare en aquest temps no podia. Jo dic, pues jo me poso en la llutera en vez d'anar a l'almacén i me vaig despedir per casar-me una setmana antes de casar-me en el 68. I me casé, lo que pasa que antes era casarse y tenías que estar en casa. Me dedicaba a cuidar de mis hermanos. Y en la llutera, el mismo día que cumplí los 14 años, entré a trabajar. Y a los 8 años me casé, que tenía 22. Y me fui a Puzol. Estuve trabajando en almacenes de naranja y muchos sitios. Y al final, con 16 años, entré a la llutera. Vivía en Rafael Buñol, pero como trabajaba en la llutera, luego me enamoré o nos juntamos y estuvimos 8 años de novios y nos casamos. En aquella època, les persones que anàvem a treballar a la fàbrica mos dien fabriqueres. Eren persones, algunes, totes no, tot el món no estaven molt ben mirades. Totes els que aneu a treballar a la fàbrica de Foios diu que som unes fulanes, perquè les dones deuen d'estar en casa, no deuen d'anar per allí, ni deuen d'estar en casa. Perquè era la gent més humilde la que anava a treballar a la fàbrica. O diuen que era més humilde, perquè n'hi havia que després resulta que no és per a més humilde, és perquè volien treballar. Estaba rodeada de jefes y no te podías encantar y tenías que rendir. Y sí que había diferencia, la verdad, muchísima diferencia. Els homes són els que ens dirigien, però tot lo demás dones. Y nos llevaban también locas. Llamabas a los que regalaban los salarios. Pero como éramos jóvenes, iban siempre, ya iré, chiquita, ya aniré. Y nosotras íbamos siempre sofocadas. Els homes, jo recordo que últimament es posaven una prima al mestre i a l'ajudant. Posaven una prima per veure que fèrem més faena i mos obligaven. Entonces venien a la porta al vàter a tocar-nos perquè tenien que treballar, perquè ells tenien que tindre la prima ella. Con la llave inglesa. Salir, que están todos los telares parados.
con la llave inglesa. I siu, que están tots els telars parats. Ay, mare de Déu. Todas corriendo, cada una a mover los telares. Qué risa. Y ellos entraban y salían cuando querían. Si allí feia una olor de tabaco que no es podia resistir, perquè estaven fumant allí dins. I les dones no teníem dret, perquè allí n'hi havia vegades que te convenia ser molt amiga dels homes, perquè ells te duien el gènere que tu tenies que gastar en els telers. A ver, había una diferencia. Nosotras éramos las que trabajábamos, ellos también trabajaban, pero era distinto. Yo me hacía con todo el mundo. Yo salíamos a almorzar y uno llevaba una cosa, otro llevaba otra. Nos contábamos las cosas, pues cosas de jóvenes que nos contábamos. Que si mi novio esto, que si mi novio aquello, que si... cosas así. Y nos íbamos haciendo amigas, teníamos amistad, salíamos juntas, íbamos al cine o íbamos al baile. Y sí, tengo buenos recuerdos de las compañeras. Bueno, allí no reñía ninguno. Allí todo lo que tenían, todos lo partían. Lo que pasa es que no nos daba casi tiempo de hablar, porque como llevábamos los 4 telares, sin parar, más que la hora del almuerzo. Ui, jo, les meues de la Llutera, amigues. Amparo Badia era de la Llutera, la germana Mercedetes també. Ahí érem totes una. Venien de Rocafort, venien de Montcà, venien de Vinalesa, venien de Museros, per l'Horta, per les Sèquies. Jo així no n'hi havia en carrer. Mi marido tenía trabajo y dijo de estar en casa y yo pues en casa, porque yo hubiese continuado trabajando. Les dones en aquell moment treballaven més treballar i pensàvem en tindre nòvio, casar-se i anar-se'n. No pensàvem en prosperar ni res de tot això. Que els homes treballaren i que tu tingueres una miqueta de faena però en casa. Hay que casarse. Y era buen chico, trabajador. Y era muy, no, de joven era muy templado también. Y estuvimos casi 18 años o 20 que no me quedaba en estado. Y luego pues vino mi hija con tanta ilusión, pero vino con un poquito de problema, que ella está muy bien y todo, ¿no? Ella habla y come, va sola al aseo y todo. Lo que pasa es que no quiere estar en casa, solo quiere nada más que salir. Jo me quedé en casa a criar els fills, però després el meu home pues, en aquell entonces pues, cobrava molt poquet i jo me posia a treballar. I portava la casa, com tot ells, no era jo, i criarem els fills i anaves a treballar. I la casa, perquè l'home entonces no feia res. I quan venia pues, tenia que tindre tot fet. Y yo ya me quedé en casa fent la feina de la casa. I anava pues, a comprar i això. Però jo d'ahir ja tinc poc que contar perquè me n'ania a Alemanya a treballar, 20 anys. Jo me casé i a l'any tingui el primer fill meu. I cada 3 anys ne tingui un i tinc 3. I el meu home als 36 morí. Me quedé en 3 xiquets. Xicotet de 12 mesos. Entonces, d'allà para casi ya me dirás lo que yo ha pasado. Antes de tener a mi hija era una cosa. Y luego de tener a mi hija fue el cambio total. Estaba pues, más con mi hija, porque a él es que le hacía todo. Claro que me puse a trabajar, me divorcié y tuve que sacarme las castañas del fuego. Yo me divorcié pues porque no estaba bien en casa. Solo quería trabajar porque allí me sentía persona, me daban las gracias. Qué buena está la comida. En casa era como un trapo que solamente hacía que limpiar y comprar la comida. Y lo demás todo lo hacía mal. Jo m'apuntia a Massa Amarella a anar a dependre a una particular, bordava a màquina. Jo era bordadora a màquina. A mi la cosida va vengut de que tot el que ha tingut me sent anar a depressió, jo no he necessitat ni psicòlogo ni res. Quan isc al carrer no me nota ningú que estic passant, perquè són 16 anys ja viuda i 16 mesos la meva filla. Las mujeres de hoy en día, pues sí, algunas sí que consiguen que les ayude su marido o su pareja, porque hoy es pareja. Hoy en día se dice pareja. Pero yo creo que todavía falta
Y la diferencia de sueldos también. Porque yo, si hago lo mismo que tú, cobro menos. La igualtat no. Arribarà algun dia, crec que arriba, però no crec que ho veig ja. Ahir mateix me n'ania a fer un talladet al bar i vaig veure que eren tot dones. Me vaig alegrar. Perquè jo quan era xicoteta vivia davant d'un bar i les dones venien i feien xiqueta, entra i veig si està el meu home, perquè elles no podien entrar. I la dona eixia. Érem desfaenades les que entràvem en el bar. Em falta en que la dona tinga més llibertat i que l'home no se fique tant en ella, de buscar-li a casa no ho has fet, que allò, per què s'ha anat així, per què s'ha anat allà, sempre dient alguna cosa. Encara que la joventut ja pareix que vaja un poc millor, però no sé. Des d'aquell entonces ara va canviar moltíssim, molt. I pense que canviarà un poc més, encara falta un poquet, ¿no? Por ejemplo, mi marido no ha cambiado, porque le digo, tienes que cambiar un poco porque ahora estamos solos. Y yo me gustaría que dijera, pues voy a hacer ensalada, o ahora ya me va poniendo la mesa, porque ya le estoy dándole un poco de caña. Porque nosotras hemos sido criadas, amigas, amantes, todo. Si tu estàs netejant, ell que estiga guisant, o al revés, si tu estàs guisant, ell que estiga netejant, i que vagin a comprar els dos. Jo veig la tele i m'encenc, perquè tu saps les que maten, el machisme que n'hi ha. Ara van ja els homes, perquè en això te vull dir que tenen un criu i ara ells tenen igual que la dona per estar en casa, que antes això no existia, te ho tenies que carregar tu tot. Vull dir-te jo que m'ha adelantat, però encara falta. Soy libre, hago lo que quiero. Luego voy a gimnasia y somos 4 o 5 que nos juntamos, tomamos café y estamos un rato hablando. Pero ahora con mi cuñada, pues nos llevamos muy bien porque hemos sido siempre amigas. Ay, mi cuñada. Nos reímos mucho. Lo pasamos más bien. Por aquí por Follas, como los conoce todo el mundo. Siempre vamos riendo. Unos ratos muy agradables, yo la quiero muchísimo. Es más que una hermana para mí, porque me apoya en todo. Y eso vale mucho. Ara estic en una residència, no diguem que estic com en casa, però estic a gust perquè ho fan tot i per això estic allí, però agradar-me m'agradaria estar així. Gràcies a l'associació de dones, ho diré mentre visca, estic com estic. Però jo estic de l'any 85 i tinc el número 5 de socia. I això m'ha dut a mi la vida, perquè coneixes, parles, això, allò, totes estan en tu i te fan cas. Molt integral, una associació molt oberta. Una companyia meva i jo farem un taller de patchwork i m'agrada fer coses, m'agrada molt. Últimament no estic anant molt. Malauradament, fa 2 anys que es va morir el meu home i deia me falta la companyia del meu home. A veure, dels 3 fills que tinc un, el segon, que té les 2 cames tallades. Perquè jo podia anar ara, gràcies a Déu, que puc pagar-me una excursió, un balneari, un crucero, però jo sóc incapaç de deixar-me el meu fill a soles. Follos ha canviat, però per millor. Nosaltres, quan començàrem a l'associació, mos dien de tot, però hem tret a totes les dones al carrer. Eixien els homes a la fresca i mos dien de tot perquè pujàvem a l'autobús que se n'anàvem de viatge. En aquell entonces, en el 85. En el 90 se n'anàrem a París, el no va més. De tot mos digueren, les faenaes, mira, sempre estan de viatge perquè feien moltes excursions, sempre culturals, però el més bonic que era que mos ha ensenyat a ser lliures, a poder anar on vulguem, a no donar explicacions a ningú. I antes la gent era més... Paixia que estava tots més units. Mira, me fas més en Elvira que en alguna germana meua. Ya tengo una edad que ahora ya quiero disfrutar de lo que me queda de vida y ya está. Y vivo aquí en Alameda, que cuando sea mayor, si llego, podré ir con el bastón allá a la Alameda, sentarme al sol. Si llego, que yo qué sé, está el mundo este,
jo sols dir que gràcies a l'associació jo estic en vida, perquè m'han llevat moltíssimes penes. I de Sant Ginar,